Som-hi. Va. Ja sabeu que això dels aplaudiments a mi no m'agrada gens. Sí, però no només això, sinó que porto 500.000 petons ja. No sé quantes abraçades, una tona d'energia feminista brutal. I clar, és una mica difícil sortir a l'escenari que no se't trenqui la veu, però si se'ns trenca, se'ns trencarà la veu. Sí, perquè nosaltres fem política sent persones. I no només som persones, sinó que a sobre som dones. I això vol dir moltíssimes coses. Sí? I també vol dir que de tant en tant, quan convé, siguem més persones del que la política de vegades ens imposa. Sí? Les dones som això. I nosaltres estem molt orgulloses de ser com som. I la política nosaltres la reivindiquem des del que som com a dones, amb els nostres valors, amb les nostres emocions, amb les nostres necessitats, amb les nostres il·lusions, amb els nostres reptes. I això és fantàstic, sí o no? Sí. Pues venga. Vale, ara que veig que tinc veu, després de tot plegat, jo voldria començar, o sigui, tot això serà improvisat avui, sé que hi deuen haver periodistes, gràcies per ser-hi també, i que estem fent uns streamings fantàstics i tot plegat, però avui no faré un discurs per la galeria, no? Avui som aquí i nosaltres ens hem de dir moltes coses. Fa molt temps que jo no us puc veure ni us puc tocar, i per tant el que farem serà aprofitar el temps com nosaltres ens doni la gana, diguem-ne, com necessitem. La Raquel ens ha dit, no?, que us hem preparat unes coses que ens agradaria que tastéssiu, que a nosaltres ens han ajudat molt aquest últim any per entendre conceptes, necessitats, pràctiques que crec que hem d'adoptar com a organització política, com a feministes que som, com a republicanes, i després podrem fer un tastet de tot això que hem après durant aquest temps. El primer missatge que jo us volia donar és, ja que sou aquí avui i ho puc fer de forma tan directa, és un gràcies gegant. Un gràcies gegant amb majúscules, amb negreta, subratllat, cadascú que se l'imagini com vulgui. Gràcies, de tot cor. Per ser-hi sempre, per ser-hi des del principi, per ser-hi fent possible que les dones també podem fer política, també puguem transformar la realitat amb els nostres ulls i amb la nostra manera de ser, i per ser-hi en els moments més difícils. Avui, especialment, gràcies per haver fet aquest esforç. No sé quanta gent us heu llevat a les 3 del matí, ja no heu dormit, vau arribar ahir, us heu perdut abans de trobar el local. Gràcies per fer aquest esforç, perquè realment això és el que em perdo cada dia, i per tant per mi és una riquesa enorme que avui pugueu sortir de la pantalla, de la pantalleta maleïda, i que avui puguem parlar de tantes i tantes coses, doncs tocant-nos, mirant-nos als ulls, sentint-nos, perquè això és una qualitat que és brutal. Gràcies també per visibilitzar la repressió, perquè no heu fallat mai de visibilitzar una repressió en femení que es pateix doblement, perquè les dones de represaliades ho som cada dia, cada moment, cada minut i cada segon, perquè el sistema no ens facilita les coses. El sistema instal·lat ens represalia tots els drets i tota la visibilització possible. I és per això que nosaltres som feministes, és per això que nosaltres som republicanes, per lluitar contra aquesta repressió que ens imposa el sistema pel sol fet de ser dones, pel sol fet de ser el que som. Per tant, gràcies per visibilitzar aquesta repressió que passa en el dia a dia dels nostres dies, però de visibilitzar-la doblement quan la repressió, a més, és política. Té caràcter profundament polític, perquè el que va és a dinamitar els nostres drets civils i polítics. I això és el que ens passa, sobretot, a la nostra organització política. Esquerra Republicana de Catalunya té les dones represaliades, les dones independentistes i republicanes del nostre país profundament represaliades. És per això que volem construir aquesta xarxa de dones represaliades, que patim la repressió política, que lluitant pels nostres drets, per ser feministes, per ser republicanes, per ser independentistes, per ser socialdemòcrates, dones d'esquerres i progressistes, a sobre se'ns aplica una doble repressió, la política. Gràcies per haver organitzat, i veig moltes dones d'aquí que heu estat organitzant aquesta xarxa lila que portava per títol Cap dona en l'oblit.
Gràcies. Gràcies per ser-hi des del primer moment i de reivindicar i de lluitar contra aquesta doble repressió que, a més, diguéssim, de ser ordinària, a diari, també és repressió política. Sabeu que jo vaig criticar molt el títol, no passa res, sóc una crítica constant, crec que només amb la crítica en positiu construïm, diguem-ne, però a mi no m'agradava aquest títol de Cap dona en l'oblit, perquè fixeu-vos que els homes no fan actes reivindicant no caure en l'oblit. Sí? Llavors, clar, jo deia, bueno, les dones només podem aspirar a no caure en l'oblit. Sí, les dones represaliades només podem aspirar a no caure en l'oblit. No, no. Les dones represaliades i que patim repressió política aspirem a exercir tots els nostres drets. Tots. Els civils, els polítics, els humans, tots. I els drets també del fet de ser dona i de comportar-nos com a dona i de fer política des de la dona. Per tant, no volem caure en l'oblit, no, no, només faltaria. Però és que el que volem és estar dempeus, exercir els nostres drets, tots i cadascun d'ells, transformar la realitat, una realitat que hem de poder heretar, que hem de poder deixar com a llegat per tantíssimes filles que tenim, per tantíssimes dones joves a la nostra societat, i això és el que volem fer. No, no només volem caure en l'oblit. Volem estar dempeus i seguir exercint tots els nostres drets per transformar una realitat que ens és injusta i que se'ns imposa en el nostre dia a dia. Però gràcies de totes maneres per fer-nos presents en aquesta repressió política. Gràcies. Aquest era el primer missatge. Moltíssimes gràcies. Mireu, des d'Esquerra Republicana, des de fa dècades, i podríem reivindicar dones que avui no han pogut venir fins a Ginebra, però que hi són cada dia lluitant, diguem-ne, perquè ens en sortim com a dones construint aquesta república. Però des d'Esquerra Republicana fa dècades que lluitem per tenir instruments, perquè sabem que per fer realitat els nostres objectius feministes, republicans, hem de tenir instruments. I aleshores fa molt temps que ens hem estat preparant moltíssim, i veig aquí molta gent que ens ha ajudat molt des del primer dia, a primera fila, a segona fila, a l'última, etc. Però hem lluitat per tenir instruments, per fer realitat la igualtat de gènere, perquè nosaltres gaudim de tots els drets. Des d'Esquerra Republicana ens hem anat obsessionant amb aquests instruments, els hem anat treballant, els hem anat implementant, i això no es fa. Ni d'un dia per l'altre, ni ho fa una sola dona. Això és gràcies a totes les que avui esteu aquí i moltíssimes que no han pogut venir, que hem fet realitat disposar d'uns instruments que ens permeten de mica en mica anar assolint aquesta igualtat, anar-la treballant. Quins són aquests instruments? Me'n recordo fa 10 anys, uns debats interns a l'organització, un objectiu que vam marcar en un congrés nacional complicat, tímid, complex. No ho sé, falta un pla d'igualtat, Esquerra Republicana, no? Si nosaltres volem ser exemple a la societat, si nosaltres volem transformar la societat, hem de començar per nosaltres mateixes. I vam començar a estudiar com podíem implementar un pla d'igualtat, quins objectius ens havíem de marcar. Veig la Tània aquí a la primera fila, que des d'aleshores ja ens va donar l'expertesa, bona part del coneixement, i de bona fe vam començar, ens vam arremangar i vam, des de baix, des de tota l'organització, amb tothom, independentment de qui fos, com es digués, d'on vingués i si era home, dona, més jove o més gran, vam començar a generar una conscienciació, una sensibilització que per transformar la realitat primer ens havíem de transformar a nosaltres mateixes, a la nostra organització, que la nostra organització havia de ser una organització per les dones, amb les dones. I ho vam fer, ho vam fer. Vam anar aprenent, això no va ser d'un dia per l'altre, com us deia, va ser una prova, un assaig, un error, un tornem-hi, un ostres, ara mira què passa, un potser no anem bé per aquí, canviem d'estratègia, i vam aconseguir el pla d'igualtat. Però el pla d'igualtat no va ser un paper, van ser objectius tangibles, resultats, i crec que la sala avui parla per si mateixa. Hem aconseguit feminitzar el partit, hem aconseguit molta més visibilització de les dones, hem aconseguit aquesta diversitat que hi ha en la societat, hem incorporat dones en plural,
perquè hi ha moltes maneres de ser una dona, moltes maneres. I cada dona és un món, i cada dona s'expressa des de la seva pròpia essència, amb la seva pròpia socialització. I això ho hem fet possible, ho hem aconseguit. Hem aconseguit la visibilització, hem aconseguit incorporar a l'organització un munt de dones que tenen ganes de transformar la societat. I jo crec que avui cal que ens aplaudim, perquè aquí hi ha resultats. Aquests són uns primers resultats. Som més dones que mai, més que mai. Més que mai ho hem estat, dins de l'organització. Ens hem anat trobant obstacles pel camí, sí? I també hem anat treballant altres instruments, i encara en tenim alguns, diguem-ne, que, bueno, que anem fent, no? Prova, assaig, error, ara aquest no entra, ara aquest una mica més de mà esquerra, ara això es veu com una amenaça, veure com no ho podem explicar millor perquè ningú se senti amenaçat, i ho anem treballant. Hem de treballar molt més en la conciliació, hem de treballar molt més... jo crec que en fer-nos lloc com a referents per la societat, hem aixecat moltes dones referents que exerceixen el lideratge polític a tot el país, des de la base del país, des del territori, des dels ajuntaments, des de les seccions locals, des dels grups parlamentaris i també a nivell nacional. Molt bé, tenim uns instruments, amb aquests instruments ens havíem marcat uns objectius, hem començat a tenir alguns resultats, però hem acabat la feina, no l'hem acabat. Entre altres coses, hi va haver un moment determinat en aquest camí, no?, que hem anat treballant entre totes durant anys, que estàvem molt contentes perquè érem moltes, més que mai. I jo m'ho mirava amb una mica de crítica, com sempre faig amb les coses, soc molt pesada, i vaig pensar, ostres, sí, som molt més que mai, però no acabem pas de decidir les coses com pertoquen. Sí? Aleshores, ves que la quantitat, diguem-ne, no ens estigui espatllant la qualitat de les coses, no? I ves que ara no se'ns digui que, com que tot això del feminisme és molta moda, i ja som moltes, ja hem acabat la feina, no? I ho vivíem amb molt de cofoisme, estàvem molt cofoies de ser més que mai, diguem-ne, no?, i de poder treballar des de molts àmbits. Però aquí jo crec que vam ser crítiques quan convenia, perquè vam veure que, tot i que érem més que mai, tot i que havíem guanyat en número i en quantitat, no acabàvem de prendre les decisions que ens pertocaven en molts àmbits. I per tant, calia treballar en la qualitat, calia treballar en els espais de presa de decisions, calia reivindicar que les dones, quan hi som per decidir, i som, de fet, perquè volem prendre decisions sobre com es transforma aquesta realitat en la que vivim el dia a dia. I crec que aquí, com a organització, entre totes, vam fer un salt més. Sí? I el vam fer. I ara estem fent aquest salt, el de la qualitat, el de tenir dret a decidir-ho absolutament tot, amb tots els drets, en igualtat de condicions, que no se'ns escapin els espais mal anomenats, a nosaltres no ens agrada dir-ho així, però els espais de poder, que no se'ns escapi el poder, perquè les dones, si vam decidir ser-hi, no només va ser per una visibilització i una feminització, si vam decidir ser-hi, va ser per prendre decisions. I si algú encara no ho ha entès, en compte qui som, en quantitat, i avui, més que mai, en qualitat, que ens sentim preparades, que ens hem preparat, que ens sentim valentes, qui som, que volem que la societat també tingui nom de dona. Ho vam aprendre. Quantitat no és igual a igualtat. Quantitat no és igual a drets. Quantitat vol dir molt, perquè tenim molta més força, però ara hem de treballar allò que se'n diu, no?, els drets, la qualitat, els espais que ens representen. Una cosa que també vam treballar com a instrument i que ens permet avui ser moltes i ser en una convenció de càrrecs electes, perquè totes vosaltres, qui més qui menys, representa una part de la societat. Heu rebut la confiança de la nostra societat per treballar per aquesta societat. Doncs això vam treballar la paritat en els espais interns de l'organització, en els espais orgànics, i també aquesta paritat la volem a les nostres institucions. Per tant, el Pla d'Igualtat va fer un salt cap enfora de l'organització, sí? Perquè ho sabíem, sabíem que si començaven treballant per nosaltres mateixes, podríem exportar cap enfora allò que la societat necessita, que és guanyar aquesta paritat cap a les institucions.
I ens costa encara, no ho amaguem pas, ens costa cada dia, té els seus esforços. Quantes vegades ens hem cremat aturant coses, fent recular i fer marxa enrere determinades decisions, generant discursos i relat positiu sobre les fortaleses de moltes dones i molt talent femení. I tant, ens costa massa encara. Però, déu-n'hi-do, anem assolint també la paritat. Jo recordo el 2011 marcar un dels objectius en el Pla d'Igualtat, que eren les llistes cremallera, i recordo com va reaccionar l'organització quan va sentir aquesta paraula. Uf, això és impossible. Si us en recordeu d'això? És que primer no en tenim, exacte, com diu la Meritxell, primer no en tenim, les dones... Sí? Encara ara, encara passa, d'acord. Ja sabem de què parlem, no? Era impossible. I quantes llistes teniu avui a les eleccions municipals on hi faltin dones? Quantes? Totes i cadascuna de les llistes d'Esquerra Republicana, cremallera. Cremallera. Perquè només amb l'esforç, només amb la persistència, només amb el fet d'aconseguir dones, de convèncer-les, de combatre la punyetera impostora que portem dins, us ho tornaré a dir, mateu-la cada dia quan us lleveu a l'impostora, al mirall, tu, fora, aquí vinc jo a guanyar-me el dia a dia, el talent, la vida, no, la vida no, que ens l'han regalat quan hem nascut, els drets, sí? I això ho hem fet. I ens van dir, uf, no, és impossible, uf, no, la llei diu menys que això, uf, no, si la llei diu menys que això, canviarem la llei i la canviarem per la via dels fets, del que calgui, perquè hi tenim tot el dret del món a ser dones i a fer política com a dones i transformar la realitat des del que som. Per tant, ja mai més ningú ens ha pogut dir que això és impossible, no? No ho ha pogut dir mai més ningú. I per tant, així anem, sense parar. Nosaltres som un partit polític que té referents, tampoc no ens n'hem volgut oblidar, però que també ens vam marcar com a objectiu aixecar aquests referents. Aleshores, tenim la sort, diguem-ne, de tenir-ne, que ens han donat exemple. I aquest any, crec que és l'any Nativitat Yartha, hem aixecat un referent. Un referent que l'hem aixecat perquè convenia aixecar-lo, perquè la Nativitat ja va fer tot el que estava a les seves mans per transformar la realitat, per ser un referent. Una persona que va venir a Catalunya, que a la seva època va estudiar, que ara és molt fàcil de dir, no, ella ja va haver de lluitar per estudiar, que a la seva època ja va haver de lluitar per ser mestra i, per tant, segurament per aconseguir educar contra el sistema tantíssimes dones i nenes del moment i que, a més, arribat a Bellprat un bon dia, algú li va dir que estaria bé que això ho fes des d'un ajuntament. I va ser la primera alcaldessa republicana d'esquerres, però dona, al seu municipi. Caminem sobre aquestes espatlles de gegantes. Gegantes. Són els nostres referents i dia a dia, sobre aquestes espatlles de gegantes, anem construint més de referents. Els referents us sou cadascuna de vosaltres quan els vostres municipis, quan els vostres grups parlamentaris, quan des dels vostres espais de treball, departaments, governs, sortiu al carrer i algú us identifica i us parla. I si són dones, en lloc de 5 minuts, us n'heu d'estar un quart d'hora escoltant aquella dona. Escolteu-la, sigueu empàtiques, poseu-vos a la seva pell, pregunteu-li i repregunteu-li fins que surti tot, perquè és amb aquesta empatia que portem les dones en política, és amb aquesta connexió especial que tenim capacitat de tenir, és amb aquesta cura que podem oferir a la societat que aconseguim que la política sigui feta també des dels nostres valors. I crec que tot això nosaltres ens ho hem d'anar repetint, mentre se'ns escuren els espais,
mentre moltes vegades quedem aïllades, mentre no aconseguim exercir els nostres drets, a la vegada ens hem d'anar repetint que els intangibles que portem com a dones a la política no els pot aportar ningú més i que convenen a la societat i a la política, perquè és una altra manera de fer. És una altra manera de fer, amb uns altres valors. I els hem de reivindicar cada dia. Per tant, molts instruments, molta quantitat, alguns objectius aconseguits, però no hem acabat la feina. La Gabriel, o el que hem après amb la Gabriel, que abans us comentava la Raquel, és entendre que hem guanyat en diversitat, que hem guanyat en instruments, que hem aconseguit alguns objectius, que en som moltes, però que ara hem de passar a una fase de qualitat que ella anomena inclusió. I avui aquí som per entendre com passem de la diversitat de les dones, perquè en les mateixes dones tenim molta diversitat, moltíssima, a la inclusió real. Perquè la gent d'Esquerra Republicana no volem sumar només diversitat a la nostra organització, que també, perquè és la millor manera, i això és, no?, discurs clarament junquerista, és la millor manera de representar la societat, és la millor manera de prendre decisions, incorporar aquesta diversitat que ens permeti prendre les millors decisions, les que puguin representar a més gent, les que integrin tantes visions com sigui possible. Però no en fem prou amb la diversitat. Nosaltres no només volem una façana de diversitat. Nosaltres el que volem és l'inclusió. I l'inclusió no s'aconsegueix només sumant gent que aporta diversitat. I això, crec que les dones aquí ja en tenim un aprenentatge. A nosaltres se'ns va dir, i heu de ser, perquè heu de representar la diversitat de la societat. Sí, home, i què més? No, nosaltres hi volem ser perquè volem tenir la capacitat de decidir com transformem la societat des del que som. I volem ser amb tots els drets. I això és l'inclusió. Estar en els espais de decisió, de la presa de decisions, exercint tots els drets perquè les decisions també portin nom de dona. Aquest és el pas qualitatiu, és el repte que crec que tenim ara. Passar de la diversitat, que ja la tenim, també la tenim, a totes les llistes, a tots els espais, podem optimitzar-la molt més, però hem de passar de la diversitat a l'objectiu de la inclusió. I la inclusió requereix que aquesta diversitat que anem incorporant a la nostra organització tingui tots els drets, tots, en termes d'igualtat. Som republicans i republicanes, sí? Per tant, hem de fer aquest pas. És imprescindible perquè realment aquesta diversitat no sigui una diversitat, com tenen altres organitzacions, façana, aparador. No, no. Nosaltres volem que la diversitat sigui, exerceixi els drets en termes d'igualtat i sigui qui prengui les decisions. Tota aquesta experiència que tenim com a organització política, he dit, l'hem començat a portar a les institucions. Per què? Perquè necessitem transformar la societat amb ulls de dona, des de la nostra perspectiva, aportant-hi els nostres valors, la nostra manera de fer, les necessitats, les il·lusions i els reptes. És l'única manera de fer-ho. Ningú més ho farà per nosaltres, perquè no ho podrem fer. És així de senzill. Hem aconseguit que el govern de la Generalitat tingui per primera vegada a la història un departament sencer. No me'n faltaria més. Sí? Faltaria més. I alguns diuen, bueno, ara ja està, no? Ja està, hem passat una temporada, hem pres unes quantes decisions i, bueno, això, ja, bueno, arriben molts comentaris, sí? És el sistema, és el sistema. Estem lluitant contra un sistema imposat, com contra un patriarcat que se sent amenaçat. Aleshores, primer de tot, ens hem d'explicar molt bé. El nostre feminisme no és amenaçador. El nostre feminisme és constructor, és positiu, és transformador. I el Departament de Feminismes del Govern de la Generalitat, que està fent una feinada brutalíssima, que està començant a transformar la realitat, no haurà acabat la seva feina i està aquí, esperem que no sigui dels segles pels segles, diguéssim, és a dir, i continuarà sent-hi fins que aconseguim la paritat, la igualtat real i material. Per tant, si alguns es pensaven que això tenia una durada curta, bueno, a veure, si demà aconseguim la igualtat i és duradera i hem posat els fonaments que calen, tanquem el Departament de Feminismes.
però és a dir, que quan menys duri millor, perquè voldrà dir que hem resolt l'anomalia, sí, però si no ha vingut per quedar-se, fins que assolim la igualtat material. I que ha vingut per quedar-se un departament de feminismes, que és molt trist, perquè el reivindiquem com a èxit, però és trist que haguem de tenir un departament de feminismes, perquè vol dir que no hi ha la igualtat i hem de treballar pels drets de les dones, sí? No vol dir que sigui aquella assignatura Maria que teníem a l'escola, no. Departament de feminismes el volem amb recursos, perquè hem de pal·liar una anomalia a la nostra societat, que hi ha una desigualtat en majúscules. Per tant, mentre segueixi la desigualtat, les institucions han de tenir aquelles àrees de treball feministes que ens permetin cada vegada més anar assolint aquest objectiu, que tinguem els mateixos drets que qualsevol altra persona que visqui a la nostra societat. És quan fem tota aquesta transformació, comencem per l'organització, anem després per les institucions, volem que les polítiques públiques responguin a aquesta necessitat, que aconseguim canviar el relat històric que va en contra de les dones a la nostra societat, que aconseguim canviar la realitat i que aconseguim que passin coses. Ara, i no faré la llista, vull dir, ens la sabem totes, diguéssim, i l'hem de posar en valor cada dia de les coses que estem transformant. Però ara hi ha un debat a la nostra societat entorn d'un tema que és molt delicat i que cal cobrir molt els ulls, totes. I cal que treballem moltíssim perquè o ho podem guanyar tot o tornarem en uns anys de submissió molt, molt bèsties. Que és la llei del només sí o sí. I parlo de la llei quan a Catalunya, des del departament i des del grup parlamentari, des de les nostres institucions, ja hem posat al centre de l'agenda política aquest model. Perquè la llei del només sí o sí és un model. És un model de posar la dona al centre de l'agenda política. De posar la dona tal com és al centre, la dona amb tots els drets. És allò d'agafar el consentiment de la dona, la voluntat de la dona, la capacitat de decidir de la dona i dir, ah no, és que és la dona qui decideix. És que és així de senzill. D'on surt aquest relat que ho recargola tot? És que m'indigna profundament. Què és la llei del només sí o sí? És lamentable que haguem de fer una llei del només sí o sí. Home, que ja està bé. Que això és donar la capacitat de decisió a la dona. Però és que algú es pensava que nosaltres no teníem capacitat de decidir sobre el nostre cos, sobre la nostra vida, sobre la nostra identitat sexual. És brutalíssim, sí o no? Doncs no estem fent res més que això. Estem posant la dona i la seva capacitat de decidir al centre de l'agenda política per preservar la dona i el seu dret a decidir. Sobretot, en diem que posem el consentiment al centre, el model de posar el consentiment al centre. Ja ho entenc, consentiment és un acord lliure i conscient. Però com que en consentiment hi ha moltes filòlogues a la sala, perquè Esquerra Republicana, si tenim alguna cosa molt clara, diguem-ne, és que es defensa el nostre projecte polític també des de la llengua que parlem. Però clar, consentiment al centre, i torno a ser una mica crítica, i ara em matareu totes, però consentiment és molt a prop del verb consentir. Sí, nosaltres no consentim, nosaltres decidim. Sé que consentiment vol dir acord, sé que consentiment vol dir lliure decisió, conscient. Sí? Però les dones no consentim, No acceptem, no tolerem. No, les dones volem decidir. Tenim tot el dret del món a decidir quina identitat sexual volem i com la volem expressar. I dir sí i dir no. I que ningú dubti del nostre sí i del nostre no. És la nostra capacitat de decidir, la que està en joc. Jo crec que amb aquest objectiu que ens hem marcat, de posar el consentiment al centre, de posar la dona al centre, d'intentar preservar el dret a decidir de totes les dones,
sobre la seva pròpia vida, el cos, la seva identitat sexual, sobretot, clar, ha rearmat el patriarcat. L'ha rearmat. El patriarcat està sortint de l'armari, una altra vegada, de forma desacomplexada i insultant. Per què? Home, perquè si... no sé quines excuses tècniques de la llei. De veritat que ens volen portar en el debat de com es fa una llei? En sèrio? Que aquesta... No. De si les revisions de la sentència i generar un relat alarmista quan no ens donen les dades transparents dels efectes que té realment una llei com aquesta. De veritat, fixeu-vos on ens porten, que si la tècnica legislativa de la llei de no sé què, fixeu-vos on ens porten, que si hi ha hagut 3 sentències i quantes més n'hi han hagut de sentències en positiu i quantes n'hi hauran de sentències més en positiu, que no estem combatent casos com el de la manada amb aquesta llei. Però com és que perdem el relat? Com és que perdem l'objectiu de protegir el dret de decidir de la dona? De decidir el que a nosaltres ens doni la santa gana? Com és que estem perdent el relat? I quants opinadors, mitjans de comunicació, editorials, estan rendint-se davant del patriarcat? I quan hi podem perdre si guanyen amb aquest relat i amb aquesta narrativa que estan construint? Perquè està en joc el nostre dret a decidir. És això el que està en joc. És això el que tenim al centre de l'agenda. I sabeu per què està al centre de l'agenda aquest debat? Perquè hem posat dones referents a les institucions a treballar pels drets de les dones. Per això aquest debat està en el centre de la nostra agenda política avui. Jo vull donar les gràcies a totes les dones que feu política pel vostre dia a dia i per transformar la realitat i per lluitar contra aquest sistema que s'amaga darrere aquestes excuses tècniques, aquesta manca de transparència, aquest relat manipulat en contra nostra. Gràcies. Perquè fer política en nom de dona cada dia és molt difícil. I en aquest sentit, gràcies a totes vosaltres, perquè aquí veig moltes alcaldesses, gràcies al Departament de Feminismes per lluitar contra tot, perquè ens en sortim per ser pioneres en aquest... en aquesta nova agenda que tenim de posar la dona al centre. I també deixeu-me que, com que les dones hem de ser exemple de sororitat, de construcció de xarxes, perquè els drets de les dones són universals i aquí hi ha una xarxa de protecció universal dels nostres drets, de promoció dels nostres drets, deixeu-me també que doni les gràcies a les dues ministres que avui tenen una campanya en contra, una campanya masclista, una campanya masclista, profundament masclista, la ministra Belarra i la ministra Montero, tot el nostre suport des d'Esquerra Republicana per intentar canviar les coses cap on han de ser canviades. Gràcies, gràcies i gràcies. Teniu tot el nostre suport, tot. Teniu tot el nostre suport. El teniu. I gràcies a la Tània Verge per ser pionera, per ser avantguardista en aquest tema i per començar a moure els fonaments des de Catalunya, perquè ens en sortim. Gràcies. Jo hi ha dies és que ho havia de dir. Va, no ho diré, no ho diré, no ho diré, però és que ho he de dir. On són les socialistes feministes o les feministes socialistes? On són? On són? Aquí. S'han aixecat unes quantes mans a la sala. Potser tenim la resposta, però on són? On són les socialistes feministes? Per què ens truquen els homes socialistes per dir-nos que estem tenint una mala actitud amb la llei del sí només sí? Del sí i punto. Per què ens truquen els homes socialistes per dir-nos que hem de canviar aquesta llei? No ho entenc. Que s'han supeditat el masclisme i el sistema patriarcal, les feministes dels socialistes. Sí? No, estan aquí a la sala.
Doncs estem arreglades. Acabo. Mireu, som republicanes, i com que som republicanes, i som republicans també, i com que som republicans només podem ser feministes, perquè nosaltres som aquells que defensem la igualtat, la llibertat, la fraternitat i la sororitat. Només podem ser feministes, no podem ser d'una altra manera. Nosaltres defensem la llibertat, i per nosaltres la llibertat és la llibertat. No hi pot haver cap mena de dominació, és la llibertat basada en la no dominació per qualsevol altre poder, ni un poder polític, ni un religiós, ni un econòmic, cap altre poder, ni el sistema patriarcal. No ens pot, no ens pot amenaçar la llibertat. Per això som clarament feministes. Però el nostre feminisme, deixeu-me que el reivindiqui, perquè el nostre feminisme prové del republicanisme. El nostre feminisme és aquell que construeix xarxa. Mireu, sí? I que la xarxa ens empodera, perquè això ho fem cada dia, cada dia. El nostre feminisme és aquell que no és victimista, que és resilient, perquè nosaltres anem acumulant resiliència, resistència, i de les adversitats en fem oportunitats. N'aprenem pel camí. Sí? Per tant, feminisme en xarxa, feminisme resilient, resistent, i feminisme en positiu, feminisme constructor, feminisme que vol transformar, feminisme que està transformant. Doncs avui reivindiquem-nos més que mai, com aquestes feministes, republicanes, resilients, que fem un clar exercici de la sororitat i que estic ben convençuda que ben aviat farem possible allò que volem, que és viure en termes d'igualtat. Moltíssimes gràcies.